dir que aquest any és el 30è any que s'organitza aquest concurs de cançó, però no és el 30è concurs perquè un any es va haver de suspendre. Per tant, aquest és un concurs del qual estem molt orgullosos, que l'any que ve, que farà la 30a edició, intentarem fer una festa una mica més sonada. Gràcies. Farem una versió surrealista del punt diari. Bé, i aquests que sentim aquí al darrere són de Gruixuts i són dos dels components dels 5 que han quedat perquè els altres 3 han hagut de marxar. Han sigut els guanyadors enguany d'aquest 29è festival de la Salitja. I si em piques a l'enderroc, digue'm què he de fer per entrar-hi. Vull guanyar el Sona Nou. Punt diari, cultura i espectacles, jo vull entrar-hi. Rock Gruixut de l'Empordà, aquest seria un bon titular. Bé, avui som al 29è concurs de Salitja, un concurs de música. Demà segur que hi sortiran al punt diari, i també el diari de Girona, que també farà crònica d'aquest concurs de cançó. I per qui vulgui veure imatges en vídeo, també a la pàgina de Estoc de So TV hi sortiran imatges que s'han estat gravant per aquí, pel concurs. Pane compuesto uno nostra amor, no corre brillo, agarra la chiqueta y ahora yo portaré los caminos se ven, no me sobran de caminar al sur y al sur. I si em piques a l'enderroc, digue'm què he de fer per entrar-hi. Vull guanyar el Sona Nou. Jo ben que em faran cabats, m'aixugaran la roba estesa i totes les llàgrimes de tristesa d'un any de soledat. El mar que endevino al fons entremig dels edificis no fa mai res però el més difícil. Tens els vestits i bonics, el cap és gran i els ulls se't mouen. Tens els vestits i bonics, les galtes paia, el pèl tot xup. Plouen sacs i plouen rocs, xics i bonics, gemecs i crits, cauen nespres i eixerits, per terra el mar, el cel i el Elvis Presley ens va deixar i li dediquem aquesta cançó. Som els nens de Tarragona, encantats, un any estar aquí. Lo que espero ya
enrere mai més. Després quan no saps caminar. Ets tot el que em falta al meu despertar. Ets aquell tontaire al que vull estimar. El motiu dels meus dies és l'angoixa que per les nits em matarà. Una pirueta sideral, els trapecis pesant i per espai, trobem a faltar la rebentar. Caminant sols per l'espai, tot estem tan diferents, tot és tan fort. Una pirueta sideral, els trapecis pesant i per espai. Un racó dins del cor, ella hi és a dins, els seus ulls són brillants. Sense tu jo no puc, sense tu si no hi ets, sense tu jo no soc ningú. Tot era sempre igual, sempre més gran. Colors fets amb els ulls, camins fets caminar. Davant meu sobre un camí que arriba fins la lluna. Decidit perdre-m'hi. M'agrada l'aventura. Després de tants dies i nits en un món ple de runes, revivia el passat. Quan és massa tard, quan és massa tard, quan és massa tard. La vida és un vermut. Cada volta és una etapa i encara em sento buit. T'estimo tant com puc i sento que no arribo i l'amor se'ns queda cruda. T'estimo tant. Aleshores, els 4 premiats que hem tingut han sigut el tercer premi, l'ha rebut Brigitte, ha sigut un premi de 175 euros, i el segon premi ha sigut per Vitruvi, que ha sigut un premi de 350 euros. Les dues cançons premiades, la de Brigitte era La matinada i la de Vitruvi El llarg viatge. Aquest primer premi ha sigut pels de Gruixuts, que ha sigut aquests que veiem per aquesta actuació, i la cançó, el tema que s'ha fet tan famós i que es farà tan famós, que de fet també havien participat en el Sona Nou, era el tema Brindis. Estem aquí a la Salitja. Aquest campanar és el campanar de l'església de Santa Maria, que data aquesta construcció del segle XVIII, que va ser construïda sobre una altra edificació que datava del segle XIII. Aspectes que s'han valorat en aquest concurs han sigut la lletra, també la música i també la posada en escena. I que també un premi dels que comentàvem ha sigut el Premi Popular, que aquest premi l'ha rebut Teràpia de Xoc i ha sigut un premi que aquest sí que l'ha decidit la gent que hi havia veient aquests concerts, el públic en general.